Pel que fa al sector de la Generalitat, la UGT volem denunciar que el govern actua com una multinacional per quadrar els seus comptes. Porta sis anys, des del 2011, aplicant una política de destrucció d'ocupació brutal. Segons dades del propi Departament de Governació, que es poden consultar al seu web, aquesta política de retallades de personal ha suposat que en aquests sis anys perdó, la pèrdua de 4.475 treballadors, el que suposa una reducció de plantilla de l'11,5% respecte del 2010. Eh, per posar un exemple, el SOC, l'organisme de servei d'ocupació de Catalunya, que ha de vetllar perquè la població en situació d'atur que ronda el 20% dels catalans, trobi feina, ha perdut 600 treballadors. Sembla una broma, però no ho és. El govern els ha enviat a l'atur perquè tenien contractes temporals. Aquest, aquest servei compta actualment amb només 120 orientadors laborals repartits per tot el territori, 20 dels quals només 20 són definitius, estructurals. Exclusivament la professionalitat dels treballadors públics permet que el ciutadà pugui accedir a un servei amb uns estàndards de qualitat dignes, malgrat les plantilles reduïdes, també envellides, amb gairebé un 70% dels treballadors que té entre 45 i 64 anys i amb una temporalitat de contracte que frega el 35%. Pel que fa a la temporalitat, un altre exemple, els serveis socials. Tot allò que té com a únic objectiu donar servei a les persones que hem de protegir, els nostres avis, infants en risc, dones en situació d'exclusió social, tractament de la població penitenciària, adolescents i joves en situació vulnerable, etc., sobreviuen només perquè el personal que hi treballa s'hi esforça especialment i personalment. S'ha de dir que més del 50% d'aquest personal té contracte temporal, sense possibilitat de consolidar el seu lloc de treball perquè no hi ha oferta pública que els permeti consolidar el seu lloc per molta dedicació i esforç que hi posem, les dades són les que són i afecten directament els serveis que hem de prestar com a servidors públics. En relació a les retribucions dels treballadors públics i segons dades també de la pròpia Direcció General de Funció Pública, 10.000 treballadors públics, un 30% dels 34.500 que, que estem en plantilla, actualment són mil euristes. 10.000 treballadors estan cobrant 1.000 euros al mes i a ells també se'ls van espoliar tres pagues extras. Això sí, les estructures dels departaments no paran de créixer amb càrrecs eventuals i de confiança amb sous estratosfèrics. Portem molts anys de retallades i exigim que els pressupostos es protegeixin als serveis socials i es reflecteixi la recuperació de drets socials i laborals dels treballadors públics. Vam acordar ahir amb una mesa negociadora sectorial amb l'administració unes millores eh, que, bueno, unes millores que són bones, evidentment, perquè totes les millores eh, que eh, donen oferta eh, als treballadors i que donen una, un augment de... de, de, de a l'accés a, a l'educació, totes són bones per, per, per nosaltres, no? evidentment, per un sindicat, no podem dir que són dolentes, el que passa que són una, és un acord que nosaltres considerem que és un acord de mínims, eh? perquè l'oferta que, que ha donat l'administració eh? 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 és una oferta eh, mínima, eh? és a dir, ha donat eh, 5.500 eh, docents, però realment i a ja la pèrdua que tenim, tindrien que ser per donar el servei que el, el país necessita, haurien de ser de 12.000, eh? perquè per, eh, portem des de molts anys, eh, des de molts anys ja de la reducció de les dues hores lectives a les quals hem, era el cavall de batalla de la nostra negociació, que al final hem aconseguit que fes una primera reducció um, per a l'any que ve, però a la segona hora eh, representaven 6.000 treballadors, eh, treballadors que es van treure en el seu moment, l'any 2011, el 12, el 13 van desaparèixer 6.000 treballadors i a més a més la supressió de la sisena hora que no es parla, que això també va donar eh, la, la pèrdua de 4.000 llocs de treball en un període de 4 anys. Són, i si comptem això, més el creixement d'alumnes, més l'augment la, la, de ràtios i tot el sistema que ha anat provocant que eh, cada cop hi haguessin menys docents per més treball, Eh, eh, dona una xifra aproximada d'uns 12.000 treballadors eh, envers en dels 5.000 que ens està donant l'administració. A part d'això, queden pendents moltes coses. Vull dir que ens han donat la, la proposta, ja la teniu, no cal que l'expliqui, eh, però sí que hi ha altres temes que queden, que són molt importants per, per l'UGT. Eh, hi ha una precarietat eh, molt gran en el tema dels substituts eh, i en quant a les places de substituts i dels interins, especialment els substituts. En aquestes meses eh, l'UGT porta anys demanant, hem fet escrits, hem fet demandes als meses sectorials de què existeix que és una cosa que només existeix també a Catalunya, que és les jornades d'un terç de jornades a substituts que supleixen eh, a baixes de reduccions de jornada de, de gent que té places eh, de funcionaris o vacants. Les jornades d'un terç de jornada són 10 hores, és treball en precari, és treball eh, que eh, no hauria d'assistir en el sistema públic perquè el que provoca és que facin 10 hores de, de feina a la setmana, de les quals no estan concentrades en un dia o en dos, sinó que hi ha eh, substituts que treballen cada dia, una hora, si tenen, per exemple, sortides amb, els, amb, els seus, amb el seu grup o amb els seus eh, alumnes, eh, són sortides que són de tot el dia o de o tot el matí i aquestes hores de mes es fan anar, es fan anar a les sortides i aquestes hores són hores que no estan cobertes a nivell si tenen un accident laboral, vull dir que no, com que no estan dins del seu horari, no estan cobertes. Els docents les estan fent, estan fent més hores de les que els toca perquè han d'anar a reunions, han d'anar a claustres, però això és una cosa que nosaltres Dins de la mesa hem demanat, com UGT, eh? fa molt temps, ja ho he dit, però que volem que en aquestes, en aquestes millores que no entren, en aquests docents que no entren en les millores de l'hora de, de, de reducció lectiva, amb aquestes hores que queden pendents per millores del sistema, volem a la mesa posar que aquest col·lectiu passi d'un terç de jornada a mitja jornada, que el que donaria també una eh, facilitat perquè dintre dels centres pogués ser organitzat de, de millor forma. També han quedat un altre, un altre punt que m'agradaria ressaltar, és els majors de 55 anys. No els han tocat, eh, és un col·lectiu que a, a porta a sobre una, eh, tota l'experiència, porta sobretot la, la, les retallades que han patit i porta sobretot els canvis legislatius que, que, han hagut en, el nostre país, eh, són uns grans professionals i es mereixien que se tingués en compte. En eh, aquí hi ha un acord de govern, com, sap, com potser sabeu, si no us ho especifico, un acord de govern que l'any que ve vens. És a dir, en dos anys hauríem de retornar un altre cop a, aquesta hora, a, les, a aquestes dues hores de reducció. En principi això està sobre la taula i nosaltres eh, lluitarem perquè aquests eh, docents tinguin aquestes dues hores lectives. Totes aquestes, millores, eh, són, eh, totes aquestes millores que demanem són millores que el reste de la comunitat, com va dir la companya, la segueixen tenint. Vull dir, som la comunitat més castigada de tot l'estat espanyol. I no hi ha el reste de comunitats en cobrar les pagues, tenen, eh, no tenen aquest reducció d'un terç, han tingut oferta pública, que nosaltres fa sis anys que no tenim ni una plaça pública, que ens han dit que ens donen 2.000, bueno, que està pressupostat, si s'aproven els pressupostos, 2.000 places, que demanem que siguin per aquest curs i que hi hagi un calendari d'oposicions eh, al llarg de 3 o 4 anys per poder anar agafant tota l'oferta eh, pública i poder reposar tots els, els funcionaris que s'estan jubilant al voltant d'un 2.000 cada any. I aquest any hi ha uns 4.000 possiblement que també jubilen. Tot això s'està agafant amb substituts i amb interins, que tenim una un nombre d'un tant percent d'un 27 o un 30 de substitucions, de substituts eh? i d'interins, és a dir, treball que no, no, no es consolida. I hauria de ser d'un 8 percent. Bé, a totes les comunitats hi ha hagut això. A més a més, afegiríem també eh, que som la comunitat més cara Eh, la més cara, vull dir, ara està sortint a tots els medis, però mm, és una cosa que també estem eh, eh, reivindicant, de que les tasses universitàries siguin, eh, bueno, siguin m, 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 més baixes, perquè som les més cares de l'Estat i d'Europa. Eh, Andalusia, en relació amb nosaltres, tenim un, el triple de, de, del que costa... La els crèdits i el que costa una carrera universitària. Bueno, hi ha moltes més coses, nosaltres som eh, mobilitzacions, hem de buscar la unitat i hem de buscar demanar al govern que ens torni tot el que ens ha, ens ha tret. Com ha dir la meva companya, estem en un moment d'emergència social. I això és una realitat i jo la vull deixar palesa amb exemples molt clars que com ciutadans i possibles usuaris, tots nosaltres, del servei sanitari públic, jo crec que m'entendreu molt ràpid. Eh, són tres exemples clars, un seria l'hospitalització, la primària i el transport sanitari. En el tema de l'hospitalització, uh, eh, totes companys, perquè després al final totes les retallades dels treballadors públics que estem a l'assistència sanitària tenim les mateixes retallades que ja han dit els meus companys. Malgrat tot això, eh, els, nostres companys, els meus companys estan davant d'uns serveis amb una baixada de qualitat, no pas companys ni pas professionals, sinó pas recursos en l'hospitalització. En aquests moments, serveis d'urgències que ens estan dient si ben cert, que n'hi ha un pic de grip. Això és cert, cada any n'hi ha. Però tot això està amagant la realitat. Nosaltres als hospitals teníem un, un recolzament dintre dels pressupostos, que era el PIU, el Pla d'Intervenció d'Urgències, on nosaltres, més o menys des del mes d'octubre cap a la Setmana Santa, teníem uns professionals que podien Um, donar un servei als pacients que eren pluripatològics i més grans. Llavors amb això es teníem estabilitzats. Posaré una zona, Barcelona nord, l'empresa BCA, Badalona Serveis Assistencials, aquest any no la té. Això què passa? Això col·lapsa les urgències de Can Ruti. Això és una realitat. Què passa? Aquests professionals, és veritat que tenim ara el piu, però quan tenim el pic agut d'aquesta crisi, fa... No molt... però... Fa no sé si ha estat el 9, el 9 de desembre, que s'ha activat aquest piu. Clar, què passa? Ara no tenim professionals, perquè abans nosaltres podíem, durant tot l'any teníem els 3 mesos d'estiu, els 6 de piu i 3 d'estiu. I els nostres professionals estan migrant fora del nostre país. Això és important remarcar-ho. També, també tenim grans hospitals, ara citaré un altre, com podria ser el Vall d'Hebron, que, més cap enrere, perdó, com podria ser, per exemple, el Vall d'Hebron, que això està denunciat per aquesta organització on tenim plantilla estructural pressupostada, és a dir, dintre dels pressupostos, personal d'infermeria que hauria de treballar la seva jornada, que d'aquí treuen tres professionals. I així tenim serveis com oncologia, que no només es tracta de posar una quimioteràpia, hem de donar recolzament psicològic a aquestes famílies, i això està passant. Tot i així, els quan han passat pel Vall d'Hebron gent mediàtica, sempre, sempre fan cartes sempre fan cartes que ens donen recolzament perquè han viscut de primera mà i ho torno a dir, perquè qualsevol de nosaltres podem ser-hi, el tracte que donen els professionals, malgrat la manca de recursos que n'hi ha si parlem de la primària estem igual, no ha hagut piu si estan donant tres setmanes d'espera als pacients els hi diuen que n'hi ha quaps, els quaps diuen que n'hi ha analítiques, la realitat n'hi ha tires reactives, i aquesta és la realitat. Què passa? Marxen a urgències. I si hem de parlar del transport sanitari, que ja m'imagino la pregunta que em caurà al final, però tinc la resposta, això aquí s'està prioritzant el concurs públic per sobre de la qualitat que se li dona al malalt. Per normativa, les ambulàncies tenen dos hores d'espera, estan tenint sis. Per normativa no poden estar més de sis malalts, estan portant 8 o 10. I a més a més per normativa no poden haver-hi malalts amb problemes immunològics, falta de defenses que pot portar a la mort, amb malalts que surtin d'urgències. Tot això està passat. I aquesta organització, el dia 28 de l'11, aquesta responsable amb els seus responsables del sector, ho hem denunciat al responsable del CAT Salut. Encara estem esperant resposta. I tot i, així, I tot i així, sobretot per les declaracions que va fer el nostre conseller el divendres passat, aquesta organització vol donar recolzament a tots els professionals que per la seva vocació de servidors públics estan al peu del canó amb uns problemes molt greus de salut seva, de problemes de salut laboral i tot i així estan tirant endavant els nostres serveis públics. Que no ens oblidem, tots nosaltres, tots, som futurs eh, usuaris.